gaire què. Algo, o sigui, això ho explica el Sió, amb aquests ferros a la paret. I allò que design. Van baixar pel forat del mig. Això, quan van saber que hi havia el pou de gel, van baixar per una escala pel forat del mig. Perquè si era un tros sembrat, diguem, s'hauria trencat les rodes o alguna cosa. O li hauria faltat pista. I de fet, suposo que allò és un tros de pista de virar així, des de per aquí. Sí, perquè és difícil imaginar-t'ho quan ets allà, com que fa una mica de pendent amunt. Suposo que el que van fer va ser carregar-se les ribes i fer com una carretera així ampla bastant llarga. Hi ha algun lloc per amagar-te, hi ha algun magatzem. Ramon, com estàs? No s'havia vist. No, és que he entrat ara. Tira! Perquè un Escolta amic el que nostre... diuen, i me'n explicarà. M'ajudaran. I d'això, i m'ha esperat que sortís tothom, i no podia baixar.